Bé, bon dia. Moltíssimes gràcies, però moltíssimes gràcies a tots i totes per estar aquí. O sigui, nosaltres des de Reus, ja fa 3 mesos que vam començar aquesta labor de formigueta, de cada dia manifestant-nos per un principi bàsic que és demanar la llibertat dels presos polítics, la tornada dels exiliats, i això doncs és una cosa que no pararem de fer-ho. Doncs fins que sigui, sí, que es compleixi. Llavors estem moltíssim contents de que aquesta llavor s'hagi anat extenent en diferents pobles i ciutats d'aquí del camp. Sabem que també s'estan manifestant per Girona i per altres llocs. Nosaltres tenim contactes. I amb això anem creant aquesta llavor d'aquest dia a dia d'aconseguir el que volem. D'aconseguir que la justícia no sigui injustícia. Perquè el que estem veient tots aquests dies i aquesta setmana també és que la justícia espanyola és una injustícia per tot el procés. Bueno, amb això voldria acabar. Volia donar-vos les gràcies a tots i, en fi, i fer pinya i aconseguir doncs, el desig que volem. Moltíssimes gràcies.